Aquest cap de setmana, 19 i 20 de juliol, tens una cita amb una nova edició del Festival de la Baells. Passejades i visites guiades a la presa, activitats a la fresca, concert, exhibicions, arrossada popular, habaneres, castell de focs al pantà, concurs fotogràfic i molts més actes que trobaràs a l'apartat agenda del web albergadà.cat. 19 i 20 de juliol. Festival de la Baells.